Buah, és que hi ha formes molt heavies per tot arreu. Bueno, formes, coses, objectes, textures, textures líquides, sòlides... Oh, el teclat a mi em flipa. El teclat és com una família, no?, que està tot unit i cadascú té una funció molt diferent, tenen rols diferents. La gossa de ma mare, que es pensa que és un periquito o alguna cosa, i línies, hi ha línies per tot arreu. Línies, coses rugoses, la paret... No sé, m'estic fixant molt en els detalls, no?, que si... Mira, això fosc és quan algú està brut. Jo ballant al lavabo també... Estic començant a explorar altres espais dins de casa. És un bon escenari. Jugar amb un escenari que no és el teu. Si no, pues... Aquí vaig començar a fer objectes que la gent em deia. En concret una bici, que de fet no tinc bici a casa ma mare. Una cafetera... Buah, la llum és molt heavy, és super suau la bombeta. I és molt el rotllo de... no sé... contacto con otra cosa. És que al final jo crec que els elements que tens a casa són... són tan importants com algú que està viu, vull dir, són els teus amics, els teus companys, el que està amb tu cada dia.